Culpo terriblement aquest certificat d'estudis primaris que exagera encara aquest vici secret dels programes. Quin sistema deplorable tenim a França amb aquests exàmens de tots els nostres nivells que suprimeixen la iniciativa del mestre i també la bona fe de l'ensenyament, tot sacrificant la realitat a l'aparença. La meva inspecció es farà ben aviat en una escola, faré llegir els estudiants i serà solament en base a això que en jutjaré el mestre. Quan sap llegir bé, l'estudiant, que és molt curiós, tindrà ben aviat, amb 7 o 8 llibres triats, una idea molt general. És veritat, però molt alta, de la història de l'espècie humana, de l'estructura del món, de la història pròpia de la Terra en l'univers, del rol propi de França en el món. El mestre ha d'intervenir per ajudar aquest primer treball de l'esperit. No cal que digui gaire, que faci llargues lliçons. N'hi ha prou que tots els detalls que els donarà convergeixin clarament en un quadre de conjunt, d'allò que se sap de l'home primitiu fins a l'home d'avui. Quina prodigiosa transformació! I com n'és de fàcil al mestre, amb pocs detalls, ha de fer sentir bé a l'infant l'esforç inaudit del pensament humà. Solament per això cal que el mestre mateix estigui penetrat d'allò que ensenya. No cal que reciti al vespre allò que ha après al matí. Cal que, per exemple, que s'hagi fet en silenci una idea molt clara del cel, del moviment dels astres. Cal que s'hagi meravellat en silenci de l'esperit humà, que, enganyant els ulls, havia pres en principi el cel per una volta sòlida i baixa. Després va endevinar l'infinit de l'espai i va seguir en aquest infinit la ruta precisa dels planetes i dels sols. Aleshores, i aleshores solament, quan per la lectura solidària i la meditació serà ple del tot una gran idea i del tot esclarit interiorment. Comunicarà sense espora als infants, a la primera ocasió, la llum i l'emoció al seu esperit. Sens dubte, amb el cansament aclapador d'una escola us costa de sortir-vos-en, però n'hi ha prou amb una mitja hora al dia per a mantenir el pensament a la seva alçada i per no caure en la rutina de l'ofici. N'estareu més que apagats del vostre esforç, perquè sentireu la vida de la intel·ligència despertar-se al voltant vostre. Cal pensar que proporcionar saber als infants no és només repetir. Els infants tenen una curiositat il·limitada i podeu dolçament menar-los a l'extrem del món. I hi ha un fet que els filòsofs expliquen de manera diferent segons els sistemes, però que és innegable. Els nens tenen en ells les llavors, els principis d'idees. Veieu amb quina facilitat distingeixen el bé del mal, tocant així els dos pols del món? La seva ànima amaga tresors a flor de terra. N'hi ha prou a gratar una mica per treure'ls a la llum. No cal, per tant, tenir por de parlar-los amb seriositat, simplicitat i grandesa. Dic, per tant, als mestres, tot resumint, quan una part de vosaltres haureu ensenyat als infants a llegir a fons i quan una altra part, amb algunes converses familiars i greus, els haureu parlat de les grans coses que interessen, el pensament i la consciència humana, haureu fet sense esforç, en pocs anys, l'obra completa dels educadors. En cada intel·ligència hi haurà una fita i, aquell dia, moltes coses canviaran.